Per fi hem arribat a Tordera. Bueno, nois, ja us puc explicar què hem vingut a fer aquí. Escolteu-me bé, sé que no us agradarà, però hem vingut a buscar la porta de l'infern. La porta de l'infern? Quina porta? La d'en Pere Botero. És que, a veure, Ona, en quin moment tu has pensat que nosaltres volíem venir? Clar, a mi això no m'agrada. Diuen que aquí a Tordera, a la masia de Masporters, en Pere Botero va entrar a l'infern i en va aconseguir sortir. No seria xulo fer el mateix nosaltres? No, a mi no hi comptis. Jo m'ho tinc que pensar. Realment, poques ganes, eh? Jo tinc molta por. Carinyo, vine. Nois, ja sabeu que a mi m'agraden molt aquestes coses esotèriques. I només volia companyia, no demano tant. Mama, mireu què he trobat. Ostres, que maco, és un pop! Tu vols quedar? Me'l regales? Ai, gràcies! Bueno, a veure, s'ha de veure. M'encanta. Veniu aquí, poseu-vos aquí, que ara us explico. Què és això? Masporters! Això és el que fa tanta por? Aquesta casa era on vivia Pere Portés, que va néixer aquí l'any 1600. Pere Portés i en Pere Botero és la mateixa persona, oi? Sí, esclar! Ah, vale, sí, he escoltat aquesta llegenda. Això és el que us fa tanta por, de veritat? La porta de l'infern, quina por. Va, anem cap a dintre. No! Uau, xaval. Era tal com m'ho imaginava. Què és això? Ara que ja estem tots aquí, ja us puc explicar ben bé el que hem vingut a fer. El que vull fer és contactar amb en Pere Botero, a través de la Ouija. N'heu jugat algun cop? Sabeu com funciona? No, jo no vull saber res d'això. Serà divertit, va? Saber que ens expliqui com va arribar, com va sortir, on va anar a parar. No ho voleu saber? No m'agrada gens això que has fet, eh? Bueno, ja que estem aquí, tirem endavant. No podem fer més, tampoc. Mama, això pot ser molt divertit. Jo no sé si serà divertit o no, però no ens en sortirem ningú d'aquí, fa l'efecte. Pere Porter, t'invoquem. Què està passant? No sé! Què és això? Què passa? Què passa? No para, no para, no para! Plato, barata, mito. Plato, barata, mito. Plato, barata, mito. Plato, barata, mito. Però, Marina, què passa? Què t'està passant? Marina! Jo ja ho he dit, que això no era molt bona idea. Us ho he dit, cau en nostre. Tranquils, trobarem la manera de parar-ho, de veritat, tranquils. Pere Botero fa anys va vindre en aquesta masia i va mirar de buscar un notari, però vosaltres no en sortireu pas d'aquí! Surt, va, surt d'aquí! Surt d'aquí, sisplau!
Em pots ajudar? Estic desorientada. Quin és aquest lloc? Estàs a València, pel mateix camí que en Pere Portés. Coneix la història d'en Pere Botero? És clar, nena. Saps que m'agraden aquestes coses també? No pot ser! Ona. Jo soc. Va sortir de la casa,